Els veïns del Prat de Llobregat pateixen en els seus edificis les conseqüències de les obres del TGV. Representats per la Rosario Amador, ens feien arribar la seva por per les esquerdes que apareixien als seus edificis. Actualment, l'empresa constructora Adif ha desallotjat a 4 famílies i segueixen endavant amb les obres. Doncs aquí ara hem de fer els forats, que ja veieu com està tot, perquè hem de posar aquells tubs d'allà i omplir-los de ciment per reforçar els fonaments de la casa. Per treure mobles i tot això no, perquè ja no tenim edat. I mira, que és un engorro si has de treure-ho tot. Dic, però nans en... sí, nans en sí, almenys no ens passa res a nosaltres. Els bars musicals van fer una recollida de signatures per poder tancar mitja hora més tard. I l'Enric Gomà, propietari d'un bar al barri de Sant Gervasi, ho denunciava al Made in Barcelona. A dia d'avui segueixen reclamant el mateix i estan a l'espera d'una resposta per part de la Generalitat. Que nos l'han prohibit a última hora nos l'han prohibit. Des de la plataforma per un eixample sostenible ens arribava la queixa d'alguns veïns que cada cop veuen que tenen menys comerç de barri i més botigues de xinesos. Ens vam posar en contacte amb la Charo i ens va informar que està tot aturat. No hi ha hagut cap ple i es continua obrint comerços del tipus no establert a les llicències. El que nosaltres volem és una bona planificació de barri, però basada en un diagnòstic realista. No que es basi en els dogmes superficials i simplistes de racisme, de xenofòbia, quan en aquest moment no existeix. Els universitaris també van dir-hi la seva a través d'en Joaquim Framis, un estudiant de la UB que lluitava contra el procés Bolonya, un nou pla d'estudis que inclou la privatització i la europeïtzació de la universitat. S'implantarà a partir de 2010. L'Albert fa 30 anys que va en bicicleta per Barcelona i es queixa que la ciutat no està adaptada. A principis de juny es va celebrar la Setmana de la Bicicleta amb força èxit i amb la participació de 80 ciclonudistes que reivindicaven els seus drets. Actualment es troben amb els mateixos problemes. Hi ha problemes a la ciutat de Barcelona perquè en realitat l'Ajuntament no es creu el tema de la bicicleta. Veïns i veïnes del local nocturn Bailem 22 de Barcelona ens feien arribar la seva preocupació per la possible reobertura del local. Després de parlar amb l'Ajuntament, se'ls ha assegurat que serà difícil que el tornin a obrir, però segueixen veient moviment i gent que entra i surt. Y dejan otras cuatro de ropa limpia. Y esto es un movimiento continuo. Algo está pasando. La Fina i l'Eduard no van poder matricular el seu fill de 3 anys a l'escola que havien triat. Com ells, molts pares ens feien arribar la seva queixa pel mateix motiu. Avui mateix han sortit llistes definitives pel proper curs i el fill de la Fina haurà d'anar a una escola que no han triat els seus pares. El 5 de juny s'esfondrava un dels murs de contenció de les obres de l'illa Bayer, el que va provocar la desaparició de 30 metres del carrer París. En Jordi, un dels veïns de l'illa, empatia les conseqüències: soroll, pols i inseguretat. Aquestes obres estaran aturades mig any fins que no se sàpiguen les causes de l'esfondrament.